Derrota del Valls a Mollet, 90-81, 9 punts de diferència, la mateixa diferència de punts que es va produir en el quart període i últim, els darrers 10 minuts de partit d'aquest desplaçament que impedeix que els d'Oriol Pozo donin continuïtat a la ratxa positiva iniciada la setmana anterior a casa contra el Palma. La situació classificatòria situa el Valls a la part tranquil·la amb 6 victòries, 5 derrotes, a l'espera de la resta de resultats de la jornada, a una victòria de distància de les places de play-off d'ascens a la Lliga Les Plata. Es queixava el Valls de l'actuació arbitral, d'haver patit una actuació dura, arbitral, moltes més faltes en contra que no pas a favor. Escoltarem Oriol Pozo parlar-ne al respecte. L'home més valorat, JJ Miguel, 16 punts, 9 rebots, el màxim anotador, Oriol Besora, amb 17 punts. No hi ha lliga aquest següent cap de setmana, aturada festiva pel pont del 6 i el 8 de desembre. El Mollet sí que jugarà dijous davant el Club Bàsquet Tarragona, partit ajornat fa unes quantes setmanes. Descansa així el Club Bàsquet Valls, que tornarà a competir el dia 14 al Joan Avellar davant el Mataró. Serà el dissabte 14 de desembre a partir de les 6 de la tarda. Moltíssima igualtat en aquesta part alta de la Lliga, el Valls, tot i la derrota, que segueix ben a prop. Quan et piten 20 faltes més que l'altre equip, doncs crec que és una falta de respecte, sincerament. Però bé, crec que nosaltres també hem comès l'error d'entrar en aquest joc, hauríem d'haver estat més contundents al principi, intentar mantenir una mica més de regularitat.